Hola, què tal? Benvinguts a un nou Fem Territori. De fet, aquest és el darrer programa d'aquesta temporada, però el tenim ple de continguts, com sempre. Primer de tot, voldrem anar i anirem fins a Fonollosa. Volem parlar de les vesprades a sota l'alzina de Fonollosa. Avui també els parlarem dels no casaments. De fet, qui ens explicarà millor és el Sergi Lladó, que ha anat a un d'aquests no casaments. I avui també, com tots els dijous i com totes les setmanes, al Fem Territori tenim aquí el Joan Morros per parlar de la temporada que ve, perquè ara, clar, el Dorsal ja ha acabat temporada i volem saber com es presenta la temporada vinent. Ja sense més, doncs anem fins a Fonollosa. Jo dic que anem fins a Fonollosa, de fet Fonollosa ha vingut aquí al plató. Eloi Hernández, benvingut, hola. Hola, gràcies. Perquè acabem temporada i volíem buscar un tema d'estiu, de juliol, que plegués moltíssima gent, i és el que fa cada any les vesprades sota l'alzina, que són doncs aquests concerts que es preparen des de Fonollosa. Quantes edicions ja, Eloi? Doncs mira, aquest any portem ja la 13a edició de les vesprades, aquest festival de música d'estiu que fem al poble de Fonollosa, concretament a l'alzina centenària del Mas Querol, que és un arbre monumental de Catalunya. La gent que ja ha vingut a alguna de les edicions ja coneix l'espai, la bellesa, diguéssim, de l'entorn natural, i els que no, doncs segur que el podran descobrir en les propostes que fem aquest any. I jo deia, ve molta gent, Eloi. Sí, doncs moltíssima, i és una sort i una satisfacció per nosaltres. Actualment l'aforament dels concerts aproximadament són unes 650 persones. Home, Déu-n'hi-do. 650 persones, que m'agrada sempre dir-ho, caben totes sota la copa de l'alzina, que és impressionant, és espectacular. De fet, hem tingut un creixement, diguéssim, des dels seus inicis. Va començar com una proposta molt a nivell local, a nivell del poble, del municipi fins i tot, fins que hi vam introduir el que és la música professional a nivell català, i ara ja estem doncs, en aquest límit que ens dona l'espai, que són aquestes 650 localitats a la venda. A l'estiu, com aquest tipus d'activitats que feu a Fonollosa, n'hi ha moltíssimes, n'hi ha moltes, moltíssimes activitats, molts pobles, no només del Bages, la Catalunya Central, arreu fan aquest tipus d'activitats, però vosaltres teniu un públic molt fidel. Tenim un públic molt fidel i suposem que és, per una banda, per la programació que cada any nosaltres proposem, perquè són grups del moment, grups que enganxen, grups que agraden, però sobretot, és per l'espai singular en què ho fem. Clar, Fonollosa, 20 minuts amb cotxe de Manresa, per la carretera que toca, però arribes allà, al mig del bosc, al mig de la muntanya, i allà hi ha la pau, hi ha la tranquil·litat, s'atura tot, tu camines, hi ha dues opcions, pots anar des del poble a peu a l'alzina, són uns 10 minutets a peu, i si no, aparcant un espai habilitat, vas per un caminet amb unes llumetes que hi ha, tot així molt encantador, molt màgic, diguéssim, i arribes a l'espai de l'alzina, doncs degudament il·luminat, tant l'arbre, l'espai, com també el que hi ha al costat, que és l'espai gastronòmic, que és la proposta que nosaltres fem abans dels concerts, aquesta opció de poder doncs, sopar, hi ha amb l'opció de comprar l'entrada amb el tiquet junt, uns muntaditos casolans que preparem des del poble, l'opció també de vins de la terra, dels cellers més que paraules d'allà Fonollosa. Hi ha també un parell de concerts de música en viu durant l'estona del sopar i llavors el concert principal que es fa a l'escenari, que està just al costat de l'alzina. Qui vindrà aquest any, en aquestes vesprades? Aquest any tenim dos concerts, el dia 13 de juliol tenim el concert del Ramon Mirabet i el dia 20 de juliol, el dissabte a sobre, el concert del Joan Dausà. Tots dos són repetidors ja a l'alzina, en Joan Dausà fa bastants anys que va venir, aquest any ve doncs, amb la seva nova proposta, amb un grup de músics ampliat, presentant també un nou àlbum més festiu, més desenfrenat, diguéssim, del que ens tenia acostumats fins al moment, mantenint per això el seu caràcter íntim i el caràcter que defineix el que és en Joan Dausà. I per altra banda, el Ramon Mirabet ve a treure'ns tots plegats una mica l'espineta, perquè fa dos anys ja va estar programat i quan portàvem 15 minuts de concert va caure un patac d'aigua que vam haver de marxar a cames, ajudeu-me, de l'alzina, i per tant és molt d'agrair en aquest sentit tant el mateix artista que hagi tingut aquestes ganes tan grans de poder tornar a venir i fer un concert complet, i per altra banda també diguéssim a la gent que se li deu doncs, poder-ne gaudir fins al final de tot un concert sencer d'en Ramon Mirabet sota l'alzina. Ramon Mirabet és el 12 de juliol. Dissabte 13 de juliol. Això ja és la vista de l'edat, 13 de juliol. Que és el primer dels concerts i la setmana sobre, el cap de això, 7 dies, el dissabte 20 de juliol, tenim en Joan Dausà.
Clar, no hi ha pla B. Ara l'Eloi deia, no, clar, Ramon Mirabet estava actuant, cau el gran aiguat, sí. Que a vegades passa sí, a l'estiu, sí, no, sí. Aquestes coses. De bueno, fet, ho recordo, De fet, aviam, pla B hi pot ser. De fet, sí. L'any passat vam programar dos concerts, els Amics de les Arts i Blaumut, i malauradament el dia dels Amics de les Arts al matí pintava ja molt malament el temps i es va decidir a nivell d'organització, més tenint diguéssim l'experiència del que havia passat l'any anterior, traslladar el concert a la pista poliesportiva. Al final es va fer a la pista poliesportiva, que és coberta, clar, no té lògicament l'encant, però és una manera d'última hora salvar. De fet, quan s'adquireixen les entrades ja s'avisa que en cas de condicions meteorològiques adverses pot arribar a passar això. De totes maneres, si mirem al llarg de l'històric d'aquests 13 anys, són comptades les ocasions que el temps ens ha jugat a una mala passada. Fins i tot l'any del Ramon Mirabet, de fet, vam poder fer el concert sencer dels Teloners, vam fer 20 minuts de concert de Ramon Mirabet, i un cop va haver parat de ploure, per sorpresa de tothom, el Mirabet va sortir i va fer un concert al mig del fang per les 100 i escaig de persones que encara tenien esperança i es van esperar allà els seus cotxes, i va ser un concert que aquells que el van poder viure, els pocs que el van poder viure, va ser històric i memorable, eh? Per tant, pla B és complicat, a més, però en tot cas és el que toca, eh? Temporada d'estiu, quan fa bon temps és fantàstic, perquè, a més, en l'espai, en el lloc, en aquest moment del capvespre, quan es fa fosc, és espectacular i és genial. Hi ha el problema de les condicions, si plou, doncs, bueno, hem de improvisar una mica. Clar, també deies aquest espai gastronòmic, això està bé. Així es pot venir ja una mica abans, sí, menjar, perquè els concerts són, A dos quarts d'onze, comencen a dos quarts d'onze, a partir de tres quarts de nou del vespre obrim ja l'espai gastronòmic de l'Era. De fet, el que estem veient és que cada any té més bona acceptació. En els moments, diguéssim, de les entrades que ja s'han venut, s'han venut més de la meitat, unes 350 ja per cada un dels concerts, la majoria de gent, gairebé també la meitat d'aquestes persones, adquireixen l'opció d'entrada al concert més el sopar anterior. El que sí que aconsellem és que tothom qui vulgui sopar s'ho compri anticipadament, perquè d'aquesta manera assegurem que venen, tenen menjar, i de fet és que si no llavors ens havíem trobat algun any, de gent que arriba sense el tiquet, dir, no, és que ja no en tenim, no? S'ha acabat. Llavors allà, diguéssim, ens és complicat oferir-los alternatives d'on poder anar a sopar a aquella hora per allà als entorns. Per tant, la gent ja cada vegada ho està agafant més de costum, a més amb tot aquest valor afegit. Durant el sopar també hi ha unes actuacions de música en viu, habitualment doncs, són duets o trios de música que acompanyen també tots aquests moments previs, i com ens agrada dir a nosaltres, fa que la vetllada sigui més completa ja des de primera hora del vespre. Aquests Teloners són d'aquí? Són gent local? Sí, habitualment són gent de Bages. En aquest moment encara no hem anunciat el nom de qui podrem comptar aquest any, ho farem en breu, però sempre que es pot això s'intenta doncs, convidar artistes d'aquí a la comarca, gent que comença, gent que potser no és tan coneguda i que també aprofitem i se'ls dona aquesta oportunitat de compartir espai amb grups de primer nivell a nivell de país, diguéssim, en el panorama musical català, i per tant se'ls dona la possibilitat també d'actuar en un espai com l'Alzina. Entrades, què és el que s'ha de fer? Com doncs, funciona el tema de les entrades? El tema de les entrades és molt fàcil. Les entrades anticipades es venen a un preu de 22 euros per cada un dels concerts. També hi ha l'opció, que és per primer any, de fer un abonament als dos concerts, que en aquest cas costa 40 euros, l'abonament pels dos. Hi ha l'opció també de comprar les entrades més sopar, i es fa per internet, molt fàcil, tu entres a la pàgina web, www.vesprades.cat, allà hi ha l'opció d'entrades, i de fet et redirecciona a la pàgina del Cursal d'aquí a Manresa, que és a través de la plataforma que les venem. Qui no les vulgui comprar per internet té dues opcions, o va presencialment a les taquilles del Teatre Cursal en horari d'obertura, també les pot comprar, i si no, al restaurant botiga de Fonollosa, que és Cal Calet, que també es venen, diguéssim, presencialment totes aquestes entrades anticipades. Entrades anticipades sempre fins al dia abans del concert, i si no, si en queden, aquests últims anys hem esgotat abans del concert, el mateix dia del concert, a taquilla, una mica més cares. Per tant, el que sí que s'aconsella és que es puguin comprar anticipadament, així nosaltres també fem previsió i tothom va tranquil, la que té entrada i pot accedir en el recinte de l'Alzina a gaudir dels concerts. Costa molt, oi? És a dir, a vegades dius, això són dos concerts a l'estiu, però portar Ramon Mirabet o Joan Dausà, o l'any passat els Amics de les Arts,
no, tots doncs, aquests personatges i aquests grups ja de renom a Fonollosa. Doncs sí, costa molt i costa més a més per part d'una organització com som nosaltres, la Comissió Vesprades, que pengem de l'Associació Cultural del Poble, que som totalment amateurs, que ho fem perquè ens agrada, perquè bueno, no és ni el nostre ofici, ni som professionals de programar concerts. Es fa amb molta il·lusió, amb moltes ganes, costa molt, perquè el fet d'obrir la paradeta, com jo sempre dic, en un lloc que no hi ha res, no, hi ha un arbre, hi ha terra, hi ha camps, doncs ja té uns costos molt grans, i si això ho afegeixes a que els catxets, lògicament, d'aquests grups doncs, són elevats, fa que sigui complicat tirar endavant. Per sort, amb aquests anys, l'èxit que té les vesprades de públic és el que garanteix que és una proposta que tira endavant. Això sumat no, això, amb aquesta il·lusió, amb aquesta voluntat de tothom, som aproximadament una vintena de col·laboradors. Clar, preparar tot l'espai ja des de dues setmanes abans, muntar els escenaris, tot l'equipament tècnic, les cadires, els serveis, tot l'espai del bar, es munta tot, a més es munta... Clar, i s'ha de portar això, amb un gust exquisit, amb les llumetes, amb els palets, amb les bobines de terra... Bueno, tot plegat està amb els detalls molt cuidats, que fan que realment doncs, sigui apreciat per la gent. Com tu deies, els mesos de juliol, l'estiu en general, els caps de setmana estan farcits de propostes sí. I propostes musicals n'hi han per donar i per vendre. Llavors, sempre busquem aquest valor afegit, el fer un nivell molt alt de tant l'espai com la programació, perquè la gent acabi confiant en nosaltres i acabi venint a Fonollosa a gaudir les vesprades, com sembla que ja portem uns quants anys i aquest any doncs, tornar a ser una altra vegada d'aquesta manera, cosa que ens fa molt contents i feliços. L'Alzina es manté sola? L'Alzina es manté sola, per sort. És a dir, és una alzina centenària, no podem saber exactament l'edat, alguns diuen que potser és mil·lenària i tot. Ha resistit el pas del temps des de fa uns quants anys. És un espai més públic gràcies també, i ho hem de dir, als propietaris de la casa de Querol, que són els propietaris de l'espai, que doncs, amb molt de gust cedeixen l'espai i deixen que es facin tots aquests actes, i ja s'ha convertit en un punt de referència més al nostre poble de Fonollosa i arreu del nostre municipi. Gent, visitants, venen a veure l'arbre, i jo sempre ho dic, no hi ha res més bonic que la gent estimi i vingui a gaudir d'una cosa a la natura i tan simple o senzilla, no?, com és un arbre que és espectacular i que ha aguantat centenars i centenars d'anys allà dempeus i que esperem que no aguanti. Exacte, i que anys que duri, correcte, anys que duri la copa, i que correcte, pugui acollir aquestes vesprades. Eloi, que vagi tot molt bé. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Ja ho saben, doncs, Ramon Mirabet, ho dic bé, 13 de juliol, Joan Dausà, 20 de juliol, aquestes vesprades sota l'alzina. Que repetim, que vagi molt bé, molta sort, afanyin-se a comprar entrades, Eloi, perquè si no també s'acaben ràpid. I bon estiu. Gràcies, a vosaltres també. I de Fonollosa ens anem fins a la zona de Calders. I avui els volem parlar dels no casaments. A l'estiu ja ho saben, els casaments floreixen, però ara també surt un nou estil, els no casaments. Ens ho explica el nostre company, en Sergi Lladó. Som en un entorn natural verge que heu escollit per un no casament. Què és això dels no casaments? Els no casaments és un concepte que, precisament com diu la paraula, el que vol és trencar l'esquema, trencar aquells conceptes preconcebuts que tots tenim a la ment. I els convidats no saben a què venen. Tenen al seu cap el prototip d'anar a un casament. Vol dir anar a una cerimònia, a una església o a un ajuntament, vol dir agafar uns cotxes, fer un transfer fins a un restaurant, a un lloc de banquets, a un lloc bonic, a un lloc amancant. Nosaltres el que fem precisament és trencar aquests esquemes psicològicament, conforme al valor de la sorpresa, com bé apuntaves, es converteix en el fet de dir, hosti, vaig a un casament i de cop i volta aquests animals m'han fotut al mig d'un bosc o al mig d'un lloc singular a viure una cosa que no és cap casament. Sou dos manresans que veu fundar aquest projecte de nòmades. Quan va començar això? Ens tirem 3 anys enrere, amb que un bon dia el Jordi i jo vam dir, va, fem una festa. No volíem passar pel tubo, no volíem fer el que tothom feia, no volíem anar a un restaurant. A partir del nostre no casament vam començar a veure que això doncs, hi havia xitxa, no? I que podia agradar, i a partir d'aquí vam començar a elaborar una mica el que era Nòmades. Nosaltres no som intermediaris i això és un dels matisos més importants de Nòmades. Això que esteu veient és un petit circ amb logística pròpia, des de l'última infraestructura elèctrica fins a la nostra pròpia food truck. I ho feu acompanyats de personatges coneguts? No? Moltes vegades hi han coses que passen amb el no casament que ni els propis novis saben que passaran, perquè és una mica la nostra màgia també.
Nacho, estrella convidada d'avui del casament, no? Com t'has sentit tenir un públic diferent quan fas una actuació musical? Sempre són situacions molt especials, que et poses en el lloc de l'altre. Penso que els rituals de la vida són molt importants de celebrar i d'alguna manera també la natura per mi és algo molt espiritual, no? Que m'apropa aquestes coses que no deixa de ser només un formalisme de vida, sinó és donar veu a un desig interior, no? La natura i l'amor. La natura i l'amor. Són dues coses molt importants. I, a més, gratuïtes. Vull dir que tots hi podem arribar. Escolta, els pares dels nuvis, com esteu? Molt bé, molt maco. Jacinta, no sabíeu res de res? No, senzillament que es feia al bosc i res més. Però m'agrada la idea aquesta de no estar tan a dintre d'un local tancat, tan protocolari i el que sigui. Quan us van avisar els nens que es casaven? Per festes va començar-ho a dir, que es casaven i que ho tinguéssim el dia aquest agafat. Que no hi podríem anar a cap puesto, i tota la família, els que anaven dient, ja anaven dient el dia, però no ens van dir ni hora, ni lloc, fins fa una setmana. Núria, Jordi, ja sou marit i muller, que barat això. Molt bé, molt bé. Bueno, tot dins del que esperàvem, un moment molt especial. I la gent què deia d'aquest nou casament? Sorpresos per la diferència que es pugui veure, no? L'especialitat que hi ha. Doncs escolta, que sigueu molt feliços. I visca els nuvis, no? Sí, visca els nuvis. Doncs miri, els mirin el Sergi Lladó, que ens va anar de casament l'altre cap de setmana. Què tal, Joan Morrus, que m'ho tenim molt tot? Bé, molt bé. Sí, aquesta setmana, dissabte, venda d'abonaments, no?, del Toc de, sí. I dimarts van començar les entrades. Què tal? Bé, el dissabte la venda d'abonaments va anar molt bé, se'n van vendre 700 abonaments, això vol dir que d'aquestes quatre obres ja tenen assegurades 350 persones. Bueno, de fet, ara més, perquè des de que es van vendre dimarts soltes, doncs s'ha anat omplint, i per tant el Toc de Teatre ha seguit tenint un èxit important, i el dimarts, com deies, es van posar a la venda totes les entrades, i vam també poder avançar doncs, que de la primera de les representacions de la temporada, que és el 1 de setembre, n'hem fet una altra sessió, i per tant la programació començarà el 31 d'agost, el dissabte de Festa Major. Que és el Joan Pera, en aquest cas. El Joan Pera, amb el David Olivares, amb aquest Alguns neixen estrellats, amb què la gent s'ho passarà molt bé, i com que estava pràcticament plena el diumenge a la tarda, vam dubtar de si fer una funció el diumenge al vespre, però és el dia del Castelldefocs i la gent gran també de sortir al vespre li costa més, que és una mica el públic que més li agrada al Joan Pera, pot agradar a tothom, però a la gent gran especialment, i per tant ho farem el dia abans, el dissabte de Festa Major, que és el dia 31 d'agost, a les 6 de la tarda, dintre el Cursal s'estarà fresquet, esperem, sí. I en sortint, doncs, esclar, hi ha coses de Festa Major per tot Manresa. Joan, encara hi ha gent que fa cua? I encara hi ha gent que... I encara és que em fa gent, gràcia, que encara hi ha gent que hi hagi cua. Fa cua, i alguns que són malalts de la cua, perquè alguns a quarts de 10 del vespre del divendres, quan marxàvem els que estàvem al Cursal, ja hi havia gent fent cua per l'endemà. O sigui, van passar la nit allà, diguéssim. La nit. Sí, encara sí. Hi ha gent que passa la nit de vent. Però jo crec que ara s'ho agafen ja com una cosa... Mira. Però no, la nit és molt llarga, sí, per sí, passar... Sí. Aviam, ara, que no fa fred, però... No, ara a l'estiu doncs porten llibres i per llegir, i a l'hivern un termo i el cafè i, bueno... Bueno, aquesta gent jo crec que algun any els haureu de fer algun... De fer un reconeixement, un monument, sí. Un monument allà a l'entrada, perquè, esclar, vent internet, sí que a vegades, internet a vegades, si no estàs més avesat, és una mica més angoixat, sí, potser sí. Més estressant. Ai, jo vull aquestes entrades, no? I són de cop i volta, les tens marcades i marxen, sí, però... Sí, i això passava també el dimarts, que vam posar a la venda, esclar, vam donar números a les 4 de la tarda, perquè la gent ens demana que donin números per no atabalar-se, però clar, ja hi havia molta gent que ja es havia anat autodonant números a les 12 o a l'hora que fos, no? I penses i els hi dius, ostres, però si això, per exemple, recordo una noia que volia comprar dues entrades d'una obra de teatre, dic, ostres, però una noia vés a casa i tenia el número 50, una cosa així, vull dir que fins a quarts de 8 no li tocaria.
Ves a casa i ho fas per internet per comprar dues entrades, ostres, no... Però bueno, hi ha gent que li agrada i els que passen la nit allà ja són una mica malalts, diguem, del toc de teatre. Ja, un cert pique, no?, de dir, a veure aquí... Això són una colla, eh? Sí, perquè això sol és avorrit, però bueno, si ets colla, doncs mira, vas fent i passa la nit. Doncs ja ho saben, si volen anar a passar la nit davant del Cursal, hi ha gent que ho fan en aquests tocs quan es posen a la venda. Uh-huh. Joan, parlem de novetats de la temporada vinent, perquè clar, ara sí que tancat encara no el teniu. Quan tanqueu el Cursal? No, mitjans de juliol. Les taquilles són obertes perquè de fet s'hi van fent diferents activitats, hi ha encara alguns lloguers, i per tant a mig juliol, no sé si és el 18, em sembla que tanquem, i després tornem a obrir ja la setmana de la Festa Major, però mentrestant la gent pot comprar per internet les 24 hores, que és l'avantatge d'internet, diguem, que qualsevol hora, qualsevol moment pots comprar. Què destaquem, per exemple? Doncs mira, una de les obres divertides, originals, i que està feta amb molta gràcia, que farem el mes de setembre, és aquesta que es diu Mexicates, no? Es tracta d'un grup de noies, senyores, mexicanes, que viuen a Catalunya, i que amb l'ajut del Sergi Belbel, que és qui ha dirigit l'espectacle, ens mostren una mica doncs, com se senten elles aquí i fan una mica de paròdia de coses que els diu la gent, això típic de que la gent, quan veiem una persona que és d'un altre país, li solem parlar en castellà sense saber si sap castellà o si sap català o no en sap cap, si o sap les dues. I una mica doncs, aquesta visió que elles mateixes caricaturesca de la situació, com se senten la gent que ve de fora, que ve d'un altre país i està aquí, com s'adapten amb les costums d'aquí, com es mantenen les seves costums aquí amb relació amb altres famílies o amb altres dones que són també, en aquest cas, mexicanes o altres sud-americanes. És una obra divertida per passar una bona estona, la gent s'ho pot passar molt bé i és molt recomanable. És un diumenge a la tarda del mes de setembre. També feu aquestes obres, com cada any, per més grans, per gent gran, llavors, Joan, no? Sí. En la temporada vinent. Uh-huh. Exacte. En aquest cas són tres obres de teatre, són aquests espectacles que es fan a les 6 de la tarda i que la gent major de 65 anys paga 6 euros i que fa doncs, que el teatre s'ompli molt. I la primera és la Quina Fe, el Quartet Mel. Imparable. De fet, hem dit Quartet Mel perquè la gent sàpiga què és el Quartet Mel, però justament aquests dies, crec que és aquest cap de setmana o la setmana que ve, aquest quartet, l'espectacle que presenten es diu Imparables i és la història de Catalunya, em sembla que és amb 15 o 16 escenes, i l'estrenen a Barcelona, al Teatre Poliorama, i després arribarà aquí amb aquesta sessió. O sigui que és elles cantant, bueno, elles i ells són dos nois i dues noies, no?, que ja són molt, molt coneguts, però tenen en aquest cas un fil conductor que és la història de Catalunya. L'espectacle es diu Imparables, estarà molt bé i la gent s'ho passarà molt bé. I després les altres dues, una és una obra de teatre clàssic, que està basat en una pel·lícula del Hitchcock, que és Els 39 escalones. En aquest cas l'obra és en castellà i és també una obra molt ben feta i molt adequada per la gent gran, que es pot sentir identificada, molts hauran vist potser la pel·lícula. I la tercera d'aquests espectacles que fem adreçats a gent gran, i per tant amb dimecres a les 6 de la tarda, a 6 euros, és un concert en què hi ha música francesa i música argentina, i la part de música francesa la canta la Marta Valero, la manresana Marta Valero, i la part de música argentina, una cantant argentina. I també serà molt... està molt bé perquè és amb l'orquestra d'acordions, és a dir, són no sé si 15 o 20 acordionistes i que fan música francesa una part i música argentina una altra. Que es diu De París a Buenos Aires, eh? De París a Buenos Aires, sí, exacte. Aquest és el I aquestes títol. Serien aquestes obres. Aquestes obres que la gent gran doncs ho agraeix molt perquè és en un horari que els hi va bé, que moltes vegades la gent gran ens diu, ostres, és que sortir al vespre fa mandra i per tant és adequat per ells. El preu també, gràcies a que en aquest cas la caixa és dona uns diners, perquè són obres que tenen un cost important que no recuperaríem els 6 euros, diguéssim, no? I per tant generaria un dèficit i gràcies a aquesta
aportació, aquesta col·laboració d'un dels sponsors, que és la Fundació La Caixa, doncs tenen aquest preu de 6 euros i la gent... És realment emocionant, la gent s'ho passa molt bé, quan veus allà tot el teatre ple, gent que s'ha arreglat per venir al teatre, gent que venen amb autocar des de llocs, no? Ara que hi havia aquí l'Eloi, moltes vegades solen venir la gent de Fonollosa amb un autocar, i per tant, doncs, és, bueno, una experiència, no? Sortir, de vegades n'hi ha que ja han anat a dinar en algun lloc i després aterren el Borsal o directament, i en fi, és una bona experiència, i crec que és un bon servei aquest que fem especialment per la gent gran. Es presenta bé, la temporada, Joan, amb el que hem anat dient. Sí, sí. El dimarts que vam començar a vendre les entrades, com era més o menys previsible, el Víctor Ullat és l'espectacle que es havia venut més entrades, també aquest Trencanous amb aquest ballet rus o prorrus, diguéssim, d'aquells països. Després també obres de teatre de la Tendresa, que ja estava a la venda, doncs se n'han vengut ja moltes més, i realment pinta bé, vull dir que hem començat la programació d'aquests més de 80 espectacles. Un que s'ha suspès provisionalment és el Pegasus, perquè un dels músics, no és que li hagi passat res, sinó tot el contrari, doncs que li ha sortit una gira a Amèrica, i per tant el Santi Arisa va dir: ostres, em sap greu, però no podrem ser-hi, perquè ells fan una mica un concert de comiat de Pegasus, i òbviament, clar, sense un dels quatre components no tenia sentit, i per tant buscarem una altra data quan torni aquest home de fer les Amèriques, i això. Per lo demés, doncs tot bé, de moment hem augmentat aquesta nova sessió, i segurament que d'algun altre doncs també s'haurà de fer. És a dir, comenceu bé, comenceu una nova sessió, sí, del Joan Pera, sí, eh? Sí, sí. Com amb la tònica, Joan, eh? Exacte. I ja ho saben, si vostès volen algun d'aquests espectacles, afanyin-se, perquè si volen, eh? Que sí, no es l'esquiten de les manos, eh, Joan? I bueno, i després hi ha els espectacles que en diem de quilòmetre zero, no? Que són de gent de, en aquest cas, de Solsona, hi ha gent de Berga que també ve a fer un espectacle, gent del Tràfec, i després hi ha la gent de Manresa que fa la caiguda dels déus, la gent dels carlins, que també està molt bé, i per tant donar suport també a espectacles que es fan. Aquest de Solsona és un musical que està molt bé, es diu Tard, massa tard, que l'ha fet un noi, en el seu moment tenia 16 anys, era un treball de final de batxillerat, i ell va compondre les músiques, va fer els textos, i l'orquestra és en directe, són 10-12 músics, i són 10-12 cantants, actors, i s'ho ha fet tot ell, ho ha dirigit tot ell, i per tant donar oportunitats també a gent de la comarca que fa coses molt, molt interessants. Joan, que vagi molt bé l'estiu. Molt bé, igualment. Aquest és l'últim ja darrer, fem tot. Acomiadem, no? Que vagi tot molt bé. Fins a la propera temporada, i bon estiu a tothom, i que tothom es cuidi, i que hi hagi salut. Exacte, i que ens puguem tornar a veure, que això és el més important. Joan, moltes gràcies. A vosaltres. I acabem aquest Fem Territori i també doncs aquesta temporada d'aquest programa. Adéu-siau, i com dèiem, molt bon estiu a tothom.